petits agricultors, estem aquí a un nou blog. Aquest lloc ja vam estar, que ho vam veure als de TikTok, vosaltres no, que és com una mena de galeries així artístiques superxules que hi ha, i això. I no sé, he decidit que volia tornar i a veure, no sé si serà molt llarg, potser no dura més de 3 minuts aquest vídeo, però igual. Veurem alguna cosa i ja està. Així que a veure, vinga, a veure com va això d'avui. Vinga, comencem. Ara, petits agricultors, estem caminant i no sé, és com molt xulo, és com diferents tendetes, ja vaig estar i m'agrada, no sé. És un concepte xulo, és com una Roca Village, però més... Ja he acabat de donar una volta, miraré a veure si ara vull... Hi ha algun lloc de menjar, miraré a veure si vull menjar alguna cosa. I això, el que hi havia és bàsicament això, hi ha art, roba, hi ha com coses de fusta, no sé. És un lloc xulo per passar un ratet. Això sí, està lluny d'Oslo, està a prop de la meva granja, més bé, i d'Oslo estarà a 1 hora i esto, o sigui, no... Si estàs un cap de setmana a Oslo no té sentit vindre. Té sentit si vens molt temps, o en el cas que et quedis en aquesta zona. Que no crec que aquí hi ha un hotel, però crec que és un hotel el típic més per la gent de la zona. Dit això, petits agricultors, crec que n'hi deixen per aquí el vídeo. Demà, el pròxim dia, és que ja em surt a l'est de TikTok. El pròxim vídeo, molt més i millor, que el pròxim vídeo el teniu demà. Això ho esteu veient, si no m'equivoco, un dilluns. Ahir ja vau tenir un vídeo i ara estem recuperant vídeos que no vaig pujar i demà, dimarts, teniu ja el vídeo que estem al dia. Així que, petits agricultors, recordeu, a vegades vindre a llocs d'aquests és molt, molt guai. Petits agricultors, petit disclaimer, m'he agafat una coseta per menjar i ara sí, mira, us l'ensenyo. No sé què és, ho provarem. Té pinta que està molt bo. Així que, vinga, ara sí, el vídeo acabat.